L'Olleria no vol que els seus forns s'apaguen del tot. L'Olleria és nucli originari del vidre valencià, bressol del vidre bufat i durant segles el centre de la producció mundial, fins la seva decadència a principis del 2000 per la mala gestió empresarial i la competència dels productes asiàtics. Malgrat que aquesta artesania pràcticament ha desaparegut a nivell professional, ara tracta de reinventar-se per no perdre el seu ànima. El Museu del Vidre, la creació d'una associació d'artesans, les activitats programades per la declaració d'aquest 2022 com Any Internacional del Vidre o iniciatives privades volen mantenir viu aquest ofici centenari perquè no caiga en l'oblit. Per afrontar el futur hem de remuntar-nos al passat. Les primeres dades històriques que deixen constància de que ja es fabricava vidre en l'olleria daten del segle XVI. Tenim uns documents del segle XVI, en concret del 1584, on apareixen citats els primers vidrers, perquè ho diu així, Joan Gassó, vidrer, Antoni Castelló, mestre vidrer. Per tant, el 1584-1585, són dos documents, tenim els primers homes, òbviament, en aquell moment, on se li dona la categoria del seu ofici, on se li dona el nom de vidrer. És curiós que en Albaida hi ha un document del 1569 on apareix uns altres vidrers. En aquest cas és la família dels Gascó. El que no tenim clar si aquella família Gascó i Gassó podria ser la mateixa. Aquestes famílies són unes famílies occitanes, venen de la part de la Gascunya francesa i són famílies que arriben en aquell moment en la immigració que n'hi havia a ocupar llocs i són famílies d'artesans, possiblement relacionats amb la religió càtara, no ho sabem del tot cert, però sí que n'hi ha certes similituds o idees que ens aporten per ahí. Possiblement o així ja existia alguna cosa prèviament, allò que parlem sempre d'esforç de ceràmica, per el propi nom de l'olleria, etc., per el que ens apareix en la làpida romana que n'hi ha enfront de l'Ajuntament de la família Murrano, que se suposa que és una família que es dedicava a la fabricació de ceràmica, i aprofitant d'aquest esforç i aquesta tecnologia, arribarien una gent a introduir la tècnica del vidre bufat, que és el que s'ha fet així. De finals del segle XVI a principis del XVII s'estableix el monopoli reial de fabricació que tenia el municipi. Per tant, des de principis del 1600 fins a inicis del 1900, tot aquest període tenim un monopoli de fabricació del vidre en aquesta zona que correspon a la fàbrica que disposava l'olleria, a l'única fàbrica. Per això després rescataran el nom de la primitiva. Sempre es parlarà d'aquesta primera fàbrica que va existir aquests 3 segles. I això és important des del punt de vista de que només estava la fàbrica i que servia a totes les grans ciutats. És a dir, servia a Xàtiva, servia a Gandia. Tota la gent important, d'alguna manera, ho podem relacionar que tindria vidre de l'olleria. De fet, n'hi ha un tipus de pitxer molt important que es diu el gerro l'olleria, que té aquest nom en aquesta època. Un punt d'inflexió el trobem a finals del segle XIX, amb la crisi de la filoxera. Aquesta crisi atany a tota la producció del vi i, en conseqüència, a l'envàs que conté el vi, en aquest cas, el vidre. Arran d'aquesta crisi, la fàbrica es veu amb moltes dificultats i, de fet, se suposa que arriba a tancar, fins a tancar a finals del XIX. I entrem en el segle XX. En el segle XX hi ha un personatge molt interessant, que és Rosendo Albiñano Engo. Aquesta és una família que són 2 germans, Rosendo Albiñano Engo i Juan Albiñano Engo. Juan Albiñano Engo és panader, li diuen Rosquilleta, de mal nom, i Rosendo és carnisser. Ell viatja a Mallorca per ensenyar-se a fer sobrassades. El que vol és portar la tècnica de la sobrassada a l'olleria i fer sobrassades. Però en aquest viatge coneix com es fabrica el vidre a Mallorca i li parlen i li diuen el vidre és una cosa que ara tindrà una eclosió, és una indústria que va a potenciar-se, que és molt important, i li mostren les tècniques noves. Hi ha una innovació que ella porta molt important, que és la innovació en l'arca de templar el vidre. Una innovació que aporta una major producció de peces de vidre i així sobre 1910-1912 es funda la fàbrica de Rosendo Albiñano Engo.
Estem ara en el context de la Primera Guerra Mundial, quan arriba l'eclosió del vidre. Per què? Perquè es dediquen a fabricar les garrafes que veiem així, les garrafes grans per a contindre els líquids, per a contindre l'aigua, el vi, l'oli i per a exportar a tot el territori europeu. Estem en el context de la guerra i es necessita portar tot el tema, els elements líquids dins dels envasos. I ahir és quan es planteja també el fet del tren que arriba a l'Olleria i que tingui la seva estació i que es pugui carregar, perquè el moviment ja de producció és enorme. No només Rosendo Albiñanaengo, també la família de Bautista Juan crea una fàbrica de vidre, en els anys 20 vindrà Joaquín Albiñana a Montpó, o sigui, comencen a introduir-se tota la gent a veure que és un negoci, el vidre, un negoci important, un negoci que dona un rendiment, que crea riquesa, i ahir naixen també les indústries auxiliars de cistelleria per a fer les caixes, per a fer les cistelles de les garrafes, per a fer tot, i ahir l'Olleria ja en el segle XX, sobretot després de la Guerra Civil, ja comença una eclosió de vidre molt, molt important i a conèixer arreu del món. Hi ha les fàbriques que ja han conegut, Vidrios de Levante, la Mediterrània, Fabrilo, Joaquín Albiñana Montpó, Viart en un moment donat, les fàbriques del Sacarés, que era Bautista Juan Albiñana, o sigui, totes aquestes fàbriques, algunes van anar apareguent, altres desapareguent per les circumstàncies del moment, i els anys 80 realment del segle XX va ser el moment més important del vidre en l'Olleria, on pràcticament més de, si no 2.000 persones del poble i de fora treballaven tots així, era un formiguer de gent dedicada al treball i a la indústria del vidre. I a més, empreses tan reconegudes com la Mediterrània va impulsar altre concepte del sector cap al disseny i la decoració. De fet, algunes de les seues obres van estar exposades en el MoMA de Nova York. Com a element decoratiu comença segurament als anys 50, i se li comencen a fer formes, elements diferents i a buscar-li una estètica al vidre. I això és un moment interessant perquè entra ja en el tema del primer disseny, on la gent treballava, potser simplement se li ficava un forrat repujat de pell, se li ficava una cadeneta, es feien els barrilets combinant la fusta i el vidre o el metall, i després ja acabem en el disseny ja de decorar, de pintar, de peces exclusives, o sigui, hi ha una cosa en un nivell ja molt més modern. N'hi ha dissenys, com per exemple els de la Mediterrània, que són els que va fer Sílvia García, les col·leccions Asher i Mayaya, que van arribar a estar en el Museu del MoMA de Nova York com una cosa ja innovadora dins del vidre. La Mediterrània es funda el 1975 en l'Olleria sota la fórmula de cooperativa, seguint la tradició vidriera de la localitat, produint objectes com porrons, setrilleres o pots de cuina. El disseny arriba paulatinament i amb Sílvia García com cap d'aquest nou departament on va estar 25 anys. La llavor de disseny va començar poquet a poquet. En principi no era ni siquiera un departament, era jo com a persona, i a lo llarg del temps va anar formant-se un equip professional de gent especialitzada en disseny, i jo capitanitzava aquest equip. Jo crec que un dels èxits de la Mediterrània com a empresa en aquest apartat és que es va treballar molt el tema de la comunicació conjuntament en el disseny. No es va deixar el disseny aïllat de la comunicació, sinó que es va concebir des del principi com un concepte global i que anava lligat de la mà. Entonces, tant a nivell fotogràfic com a nivell de disseny gràfic, com a nivell de producte, com a nivell d'inversió de moldes, vaig tindre moltíssimes possibilitats i molt agraïda dels recursos que van posar en les meves mans per poder desenvolupar tota aquesta llavor. Un dels aspectes que distingien els productes de la Mediterrània era que es feien amb vidre reciclat. I així, a finals dels 90 i principis del 2000, arriba l'època més fructífera, amb l'expansió internacional, la participació en les millors fires del món i l'arribada de premis internacionals de disseny. La Mediterrània anava a moltes fires internacionals, principalment la Fira de Frankfurt, la Fira de Maison en Objet de París, la Fira de Milà.
algunes fires també en Estats Units, i van ser diverses vegades galardonats en els concursos que habitualment feien les fires. Després la Mediterrània va ser galardonada també en els Premis Príncipe Felipe a nivell de disseny. Hem estat finalistes molts anys en els Premis Nacionals de Disseny. Després han hagut diverses col·leccions que han estat en les tendes del MoMA de Nova York, de Tòquio. Una de les últimes col·leccions, també la col·lecció Coco, va estar en el Museu d'Art de Chicago. Una altra peça que no està produïda en la Mediterrània, però l'editava la Mediterrània, quan la Siesta va tenir també nombrosos premis. Va ser una dècada en què va haver molt de reconeixement a nivell de disseny. De fet, moltes firmes externes a la Mediterrània, com pugui ser, per exemple, Benetton, Adolfo Domínguez, Sibila, Agatha Riu de la Prada, la Mediterrània no va anar a buscar-les, sinó que per les característiques de color, de disseny, d'innovació que tenia l'empresa, les característiques inclús ecològiques que tenia l'empresa, van fer que aquestes empreses vingueren a la Mediterrània que editaren productes per a ells. Queda la satisfacció de que es va aconseguir un reconeixement que repercutia en puestos de treball, que la Mediterrània va arribar a tindre 460 o per ahí treballadors. Vull dir, és una xifra important de famílies que depenien de la Mediterrània. És algo que t'ompli de satisfacció. La Mediterrània va ser emblema del sector vidrier a tota la comunitat valenciana, amb una plantilla de més de 400 operaris que en 3 torns arribaren a produir 15 milions de peces. En la Mediterrània era una tradició el que vinguera moltíssima gent a visitar la fàbrica. Era tot un circuit que estava organitzat i venien autobusos tant de gent menuda com de gent universitària, de gent d'escoles de disseny, venia moltíssima gent, escoles de negocis, perquè també era una cooperativa i tenia el seu atractiu, és un model de negoci prou peculiar. I l'empresa apostava perquè això hi haguera difusió de l'obra artesanal i també de com eren els valors i com era l'estructura i el funcionament de l'empresa. I aquesta mítica factoria és l'única al poble que continua activa, encara que amb xifres més modestes. Sota la marca Mediterrània Lifestyle continua oferint productes de vidre reciclat 100%, amb aire tradicional però amb dissenys frescos i atemporals. Junt a la Mediterrània, l'empresa que compta amb més treballadors fou Vidrios de Levante, que va aconseguir tindre més de 420. Exportava el 90% de la seva producció a més de 40 països i comptava amb 5 forns de vidre a les seues instal·lacions. Jo vaig entrar un estiu per fer pràctiques d'empresa, simplement perquè coneixia el gerent d'Endosa, que era el José Antonio Romero, ma mare, que el coneixia, i vaig entrar a fer pràctiques en estiu i en setembre em vaig trobar que era jefe de comptabilitat. Entonces, la veritat va ser la meva formació professional i la de tota Vidrios de Levante. La nostra especialització dins del que era el clúster del vidre de la zona era el producte centrifugat. Era, diguem, on teníem un valor diferencial, donat que teníem un coneixement del producte de centrífuga que no tenien el resto de fàbrica. Altra especialització molt important que teníem, que de fet no es va continuar perquè era l'única empresa que ho feia, eren que teníem vidre de composició de colors. Nosaltres vam arribar a tindre 5 forns, 4 en marxa, continuos, i cada forn tenia una producció diferent. Un era vidre reciclat, altre era vidre de composició, altre era vidre de color, podia ser negre, podia ser verd, podia ser blau, etc. El producte centrifugat sol ser plats grans, d'estos que fem de decoració, o cuencos, o centres de taula.
I l'altre tema que també fem molt i que a més donava moltíssima ocupació, perquè eren, diguem, places, el que són places en el vidre són equips de treball per a fer un producte, eren els equips més grans en el bufat, clar, i eren les copes on les estrelles, i veníem, a més, el nostre principal mercat era Alemanya. Veníem pràcticament de 2.500 milions de pessetes, que veníem al final de l'any que vaig estar-hi, uns 500 milions eren a Alemanya. Marcos Cantó és altre implicat en defensar la supervivència del vidre a la població i quan Vidrios de Levante va tancar al 2000, la marca queda lliure. Ell fou qui la va adquirir i ara el seu logo tan característic presideix la seva empresa de venda online, vidriosdelevante.com. I al quedar-se lliure la marca, perquè això n'hi ha que pagar unes tasses per renovar, quan jo vaig pensar en un projecte en vidre, que va ser quan ja duia uns anys en una empresa de hosting, dic, la meva fortalesa, els meus coneixements, a banda dels financers que havia tingut en Vidrios de Levante i després com a assessor, vaig dir, mira, vaig a intentar dur un projecte en vidre en els meus coneixements de venda online que tinc. I és l'e-commerce que tinc ara, que a més també s'ha transformat en una... Em vaig quedar en un taller de personalització de vidre que tinc en Almansa i a partir d'ahir vaig creixent. Realment som ja, broma, ja som 7 persones. Hem parlat molt del vidre bufat, però altra artesania amb marca l'olleria fou el vidre tallat. En les dècades dels 70, 80 i 90 del segle passat, la gent de les comarques centrals valencianes acudia en massa a l'olleria en el període de casament a comprar la cristalleria, copes i gots de distints tamanys amb una decoració profusa. Avui en dia encara es conserva un taller a l'olleria que ho elabora. Parlem de l'Ograta sota la gerència de Roberto Gómez, net de vidrier i fill de tallador artesanal. Ell ve de Cartagena, de Santa Lucía, d'una fàbrica important en Espanya, i unes persones que van vindre a olleria abans que ell, el van quedar per a treballar i se va quedar així, fent escola. Tallar el vidre és fer una talla artística en unes moles de pedra, de carborúndum i després de diamant, i després li se treu el brillo en suro banyat en sorra de lava, en terra pòmed, i és menjar-se la paret de la copa o del got o de la botella, menjar-se la paret del vidre fent una talla artística, un decorat. Des dels anys 50 fins als 90 va ser una feina contínua. Mon pare no va fer altra feina només que això, va viure tota la seva vida fent aquesta feina. Després va deixar d'agradar per el cost que portava, perquè era tot mà d'obra, i la gent avui en dia no té percepció de lo que és la talla. Ha perdut la percepció, pensa que és algo mecànic i no li donen valor. Jo continuo en el mateix sector, talle molt menys, talle soles coses per a detalls i regals, però continuo en el sector dins de lo que és tot l'englobat de lo que és el món del vidre. Nosaltres fem tallats, fem gravats, fem serigrafia, fem pintats, fem multitud d'acabats damunt del vidre. Baix la marca l'Ograta. El vidre, com veiem, ha impregnat la vida dels veïns de l'olleria d'un talent especial, arribant a influir en el seu paisatge, costums i festes. I és que el gremi fou també fundador de les festes de moros i cristians de l'olleria l'any 1954, avui declarades d'interès turístic nacional. I també ha influït en l'art, com és ixe monument al vidrier de l'olleria de l'artista local Toni Grau, inaugurat a finals del 2009, una escultura inspirada en una peça ceràmica medieval que alhora uneix tradició i modernitat. Fa 13 anys que es va alçar el monument al vidrier, es va fer perquè així d'alguna manera es visibilitzava. I era un moment també de crisi, com ara, la gent deia, ara que n'hi ha poc vidre, que no sé què, ara... És el moment que això es mantinga, per mantenir la memòria i perquè la gent ho recorda i crear uns símbols en el poble relacionats amb el vidre. Clar,
tenies la cosa aquesta, la disjuntiva de fas una escultura moderna, fas això del segle XXI. Clar, doncs sí, hi ha que fer una escultura moderna, perquè no tens que fer una cosa repipi antiga imitant res. Però si connectes en la tradició i en la part antiga també, doncs enganxes. D'alguna manera estàs fent homenatge a 7 o 800 o 1.000 anys de treball, d'esforços, de patiments, de coses relacionades amb el vidre. Aprofitant una ceràmica antiga medieval que es van trobar a les afores del poble, on es representa un vidrieret i bufant en la canya, que curiós. Llavors, agarrar aquest símbol, aquest dibuixet, que és un dibuixet d'un xiquet, molt simple, i això transportar-ho ara, al segle XXI, fet una escultura. Llavors, és una escultura moderna, però inspirada en el treball antic. Toni va rescatar altre element històric, aquest procedent de l'antiga fàbrica de vidrios de Levante, dissenyat al seu moment pel conegut artista Amadeo. I aquest emblema el va convertir en un rellotge de sol, graduat per l'especialista Joan Olivares, i que dona la benvinguda al Museu del Vidre, ubicat al pati de la Casa Santonja. A mig del pati, com estem en un museu dedicat al vidre, creem un altre símbol de la casa. Fem un rellotge de sol i al mateix temps aprofitem les peces antigues, que la gent recorda de veure-les a la fàbrica. Aquesta altra vida ara és una vida com si fos una obra d'art, ja no és un símbol comercial. Això és com un fotocol, la gent ve a la casa a fer-se fotos i es fa baix de rellotge. I a les 12 del migdia el marca la bola del vidre, o sigui que està posada de manera orientada que quan són les 12 del migdia la ratlla de la bola del vidre és la que marca les 12. I la gran bola del monument al vidrier fou bufada per Rafa Abdon, altre artesà que va començar molt jove en aquest món, en aquest cas en la fàbrica de son pare. El meu inici va ser que em va llamar molt l'atenció el veure la massa de vidre que es merejava, que cremava, que la podia estirar. Vaig començar als 15 anys d'edat, ja fa 25 d'això, i als pocs dies estava fent ja animalets en les pinces, xocotets, en la fàbrica, i res, em va crear una addicció molt important. Jo quan acabava la jornada a la fàbrica i després de fer hores extres em quedava per les nits, molts dissabtes, em quedava provant, prova-error, a veure de fer el que m'imaginava. I ara s'ha convertit en un dels pocs experts que hi ha en tot el món que domina la tècnica d'esculpir en calent des de fora i dins de la bambolla. Jo quan van passar pocs anys, 2 o 3 anys, jo veia que volia aprendre més, que volia fer més coses que veia que existien però que en el poble no es feien, parlant de coses artístiques. Entonces anava empapant-me de llibres, també vaig fer algun curs en cursos monogràfics de 8 dies, en vidriers d'Estats Units, en vidriers de Japó, i a partir d'ahir jo vaig anar fent prova-error per aconseguir el que volia. I ara mateix la tècnica que jo m'estic utilitzant per fer obra meua es diu esculpir en calent des de fora i des de dins de la bambolla. Aquesta tècnica, en 2018, vam fer una col·laboració, jo i un nord-americà que li diuen Grant Garmesi, aquest tio és molt famós a tot el món esculpint vidre, i quan estàvem fent la col·laboració, dinant, van contar la gent que érem al món que dominàvem aquesta tècnica. I en 2018 eren 8 persones. Aquesta tècnica em va traure a mi per lo compleja que és superdifícil, és molt estressant, tens que estar 5 hores, 6 hores, 7 hores fent la mateixa peça, un minut treballant, un minut calfant-la, un minut treballant, tens que pensar en moltes coses mentre la fas perquè la peça no es trenqui i així es diu la tècnica aquesta. Com a treball destacat de Rafa Abdon, i és que és realment espectacular, trobem aquesta escultura, una peça d'il·luminació dissenyada per l'artista d'Albaida Josep San Juan, exposada a les Rotes en Dénia. Aquesta peça va ser disseny de Josep San Juan d'Albaida, que és un molt bon amic meu, que és artista vidrier també, i jo vaig fer totes les peces conforme les va dissenyar ell. És una làmpara que té 2.800 peces, crec recordar, fa més de 5 metres d'altura, i quan estan totes les peces muntades
que té més d'1 metro de diàmetre. Aquesta peça és molt impactant quan la veus muntar. Les peces les veus soltes i no és ninguna cosa de l'altre món, però quan estan totes juntes llama molt l'atenció. Però la seva obra personal s'inspira sobretot en l'anatomia humana i l'animal, on elabora peces úniques. Fer bustos de persones que tinguin un sentiment en la cara, o calaveres també sol fer, perquè estan dins de la part anatòmica. És un bon exercici fer una calavera per a després tindre les proporcions en el cap, les proporcions més clares sobre una cara com pot ser. Ahir és on més a gust estic perquè és el que a mi m'agrada. Després treballo molt per a dissenyadors, per a marques de lujo, per a arquitectes, interioristes. En l'actualitat té la concessió del taller del Museu de Vidre de Vimbodí. Altre artesà del poble que no vol que aquesta professió estiga en perill d'extinció és Lluís Antoni Bodas, que compta amb un estudi de vidre bufat on realitza peces i assessora tant a vidriers professionals com a persones que es vulguen introduir en aquesta tècnica. Ell també estava predestinat a ser part d'aquest món, ja que son pare fou altre conegut mestre. Bueno, pues el mundo del vidrio entra a mí. Dicho en pocas palabras, ¿no? Porque yo provengo de una familia en la que no solamente mi padre, ¿no? Sino todos mis tíos, incluso tías, venimos del mundo del vidrio, ¿no? Es algo con lo que yo creo que siempre he tenido la sensación que ha formado parte de mí, y simplemente lo que hago ahora o lo que he hecho anteriormente es una extensión, ¿no? de mi propio yo, de mi propio ser, o sea, y lo vinculo al tema del vidrio, y digamos que es una filosofía de vida. Pues bueno, yo actualmente estoy, debido a las crisis que han habido en cierre de fábricas y tal, yo hace ya muchos años que intenté, pues bueno, sobrevivir un poquito con el tema de sacar el vidrio a la calle, ¿no? Hace ya pues quizá a lo mejor 15 años o quizá más. Bueno, hicimos cuatro hornitos con 4 piedras y nos inventamos la manera de salir a la calle y poner el vidrio en una esquina, en una feria de artesanía, en cualquier sitio donde hubiera público, para dar a conocer y luchar por el vidrio. Después, paralelamente, yo también pues, estuve trabajando en otras fábricas en el extranjero también. Estuve en Bulgaria, estuve en Rumanía, estuve en Francia, estuve en Portugal. Estuve en más sitios, en Italia también, visitando, conociendo, dejando y absorbiendo, o sea, intentando de que de alguna manera, donde algo moría en este pueblo, porque era una muerte anunciada, ¿no? Entonces, pues bueno, intentando de sobrevivir, de luchar, y a la misma vez con la misma ilusión de retornar aquí con todo lo aprendido y volcarlo, y que, no sé, pues mis vecinos, la gente del pueblo, los vidrieros y todo el mundo, pues que bueno, que viera que esto no está muerto. Y en ese sentido y en esa dirección es mi lucha vidriera, como persona y como vidriero. Aquest treball en l'olleria va perdurar diverses dècades gràcies també al cooperativisme, un moviment obrer ben organitzat i important a nivell valencià que es va gestar arran de la crisi del petroli dels anys 70, en un moment d'incertesa com el que vivim actualment. Aquesta fórmula d'emprenedoria és l'objecte del documental elaborat per Noelia Sant Víctor, que s'emmarca dins d'un projecte guanyador dels Premis d'Investigació de l'IEVA. Actualment el treball ja està en fase de muntatge i d'edició, i la veritat és que les tesis que hem extret de tot plegat és que el cooperativisme va servir en un moment donat com una ferramenta per a fer front a una crisi econòmica que va afectar molt els sectors productius en general i concretament el sector del vidre, que era el més important a l'olleria, i d'aquesta manera es va aconseguir salvar molts llocs de treball. De fet, a nivell d'estat espanyol, quasi 40.000 llocs de treball es van aconseguir preservar gràcies a les cooperatives. A l'olleria, per exemple, la Mediterrània i Vidrios Levante van arribar a tindre més de 300 socis actius i pràcticament
més de 1.000 famílies al poble vivien del vidre. El monument al vidrier, el rellotge de sol o aquest documental fan perdurar aquest llegat, però com projecte més rellevant es té la col·lecció museogràfica del vidre permanent, ubicat també a la Casa Santonja. Actualment conté unes 1.000 peces aproximadament que representa tots els estils i les modes de vidre que s'han fabricat en l'olleria des dels seus orígens fins a l'actualitat, però vol ser més ambiciós i convertir-se en tota una experiència turística. Les sales que tenim, de moment s'ocupa una sala del recinte que és l'edifici nou que es va crear més o menys l'any 2010, a la Casa Santonja, s'ocupa una sala, la sala de baix, s'intentarà ocupar també la sala de dalt, és a dir, tindre dues sales. Aleshores, ara mateix tenim una col·lecció museística que mostra el que és la primera idea de mostrar el vidre i després ja avançarem en els diferents espais i les diferents peces i en crear un discurs en què tu puguis vindre i que conegues quina és la tècnica, conegues persones que han treballat, conegues la història, perquè l'olleria és menys que Murano. Doncs no, podem estar al mateix nivell que Murano. Podem fer demostracions en viu de vidre, i això seria també l'altre nivell, arribar a fer demostracions en viu de vidre on la gent vinga a visitar-nos i veja com es treballa el vidre, quines peces es fan, i que al final compren, s'enduguen el seu record, s'emporten a casa una peça digna, igual que tu vas a Venècia i veus treballar Murano i veus com es treballa, o vas a Barcelona o vas a Mallorca. Estem a aquest nivell. I que tinga un taller de vidre calent, perquè realment l'atractiu és veure el procés. Vindria més gent havent un taller que sense haver-lo. I quan hi ha un taller es poden fer moltíssimes coses, es pot convidar a gent de fora, es poden fer glass cooking, que és cuinar en vidre calent, es pueden hacer infinidad de cosas. Aparte del museo, tiene que ir acompañado con demostración del vidrio. O sea, las generaciones que vengan ahora no tienen que ver el vidrio ni por vídeos ni por fotos, lo tienen que ver en directo, conforme que es el patrimonio que tenemos nosotros del vidrio. Y tiene que ser museo y estudio. Victorio és altre que continua portant el vidre en la sang. Li dedicà més d'un terç de la seva vida professional a la històrica Vidrios de Levante. Ara és el president de l'associació local en la que, des de fa uns mesos, han unit forces els últims 6 mestres vidriers de l'olleria i una vintena d'artesans, amb l'objectiu que les tècniques centenàries de l'ofici no desapareguen. Pues entré durante un verano, que tomé vacaciones y para ayudar a la familia entré para 3 meses. Lo que pasa es que con el tiempo me quedé 25 años en el vídeo, de lo cual estoy muy contento. Luego tuve que dejar por circunstancias, porque estaban la fábrica muy mal, estaba todo imposible, no se cobraba. Yo estaba recién casado y me fui de comercial también vendiendo vidrio. Pues la asociación es una iniciativa municipal del ayuntamiento y con la Concejalía de Patrimonio. Y empezamos en abril a crear la asociación, pero nos dimos cuenta que no solamente era el vidrio, sino que está también la madera, está también la pólvora, está también el mimbre, que está todo de capa caída, que se nos va, no quedan artesanos prácticamente. Y decidimos hacer la asociación de artesanos. El objetivo es enseñar a la gente, preservar los oficios, divulgarlo, hacer cursillos para jóvenes, de todos los sectores, inclusive el vídeo, por supuesto. El vídeo es lo más importante. Después de esta Semana Internacional del Vidrio empezaremos con cursillos. Aquesta és també la vocació amb què naixia la Setmana Internacional del Vidre, un esdeveniment promogut per l'Ajuntament de l'Olleria junt a l'Associació d'Artesans, que a principis i finals de novembre ha omplert el municipi d'activitats coincidint amb la declaració d'aquest 2022 com l'Any Internacional del Vidre. Dins de la programació, els vidriers, alguns presents en aquest reportatge, han elaborat peces exclusives, han ofert exhibicions de bufat en directe i s'han encès forns per explicar i fer partícips als visitants d'aquesta tradició.
Una iniciativa com tantes altres que hem repassat que volen visibilitzar la importància de l'olleria com bressol del vidre i reconduir el camí perquè no acabe d'apagar-se.